Ole tu! Ole tu! Som a Sant Just d'Esvern, un poble... una ciutat... Sant Just d'Esvern. Qué bonito, qué divino, único, único. Com a tots els pobles posen arbres per decorar el carrer. Fan un quadradet a la vorera i posen l'arbre. Aquest vale, però aquí se'ls ha escapat de les mans. Del que tots els pobles en diuen una zona de jocs, un parc, una pista esportiva, aquí en diuen... Jocs juvenívols. Ai, que bonic, que bonic, que bonic! Hem vingut a veure una plaça d'aparcament. No m'interessa. Amb un carrer normal, com aquest. Aquesta no, aquesta és normal, hi ha un quadrat a terra marcat, un cotxe aparcat aquí, un altre cotxe aparcat allà, cap problema. Però al mateix carrer, 10 metres més enllà, una plaça d'aparcament amb un banc aparcat. Eso no, eso es que está muy mal, no puede ser. Eso será caso peculiar. ¿De dónde son? De Alemania. Alemania. Sí. ¿Ha visto en Alemania usted un banco en una plaza de aparcamiento? No, normalmente hay en el parque. ¿Pero sabes por qué han puesto? No sé nada. Cuidao, eh? Perdona, surts? No? Merci. Mal asunto debe ser eso, de estar loco. Tenim una veïna que sí que... Què diu vostè del banc? Va molt bé sentar-se. Va molt bé per seure. La polèmica està servida. Si seu vostè. Mentre espero algú. Si espera algú, queden aquí al banc i tal. Vostè no el trauria? No. A mí me da lo mismo. Bueno, gracias. De nada. Guten Morgen. Auf Wiedersehen. Olvídense de todo porque no hemos entendido nada. ¿Por qué es tan difícil entender al ser humano? Ole tu! Ole tu!